Aquest mar, quantes càndides criatures s'endú de la ciutat a l'hora més tènue del capvespre. Quants nits clamen al bosc llunyaníssim del mar. Es perderen al mar i ploren, ja ho sé bé. Jo sé bé que hi ha dones en la platja que prenen amb els dits cada ona i l'alcen, com si fos un cobertor primíssim i poguessin trobar el goig íntim del fill. El mar és com el pati d'un col·legi, un solar. El cel ample que es veu damunt de la plasteta, sense motors ni guàrdies i sense voràvies. El mar és l'ombra humida del paradís, el mar. Tornarem altre vespre i tot serà distint. Veuràs tu com Déu fa que tot siga com vols.